El PSPB-PSOE de Benicarló ha denunciat el retard en el desenvolupament del Pla Parcial Sector 11 Collet 2. Aquest és un pla que va tirar endavant l'equip de govern anterior i amb el qual, segons ha afirmat el portaveu socialista Enric Escudé, ja es va resoldre la situació irregular d'una sèrie d'instal·lacions de l'empresa IFF, empresa que va demanar la paralització d'aquest pla d'actuació i es va trobar amb la negativa del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana. En aquest sentit, Escudé ha indicat que no entén l'anunci fet per l'equip de govern actual en referència a una negociació amb IFF per a desbloquejar l'assumpte. No entenem el retard. No entenem que ara se mos diga que s'està conveniant. No entenem què s'està conveniant. La nostra denúncia és molt clara. A Benicarló li fa falta desenvolupar sectors que estan ahí des de temps immemorial, que estan ahí, que en aquest moment administrativament estan acabats, que podria licitar-se l'obra i que resulta que no se fa. No entenem què s'està negociant. A més, el portaveu socialista ha afirmat, d'una banda, que tenen dret a saber què és el que s'està negociant i de l'altra, que els benicarlandos ja han pagat el seu preu en relació amb aquest tema. Nosaltres creiem que tenim dret a saber què s'està negociant i en quin sentit s'està negociant, perquè tenim clar una cosa. El peatge, els benicarlandos ja l'han pagat i la salut dels benicarlandos no és negociable. Escudé ha insistit en que només falta voluntat per a tirar cap endavant el desenvolupament de la zona en qüestió.